Si poguera. Tant de bo poguera fer-te un bes sense cometre cap delicte. Tant de bo una carícia fora suficient per apagar tots els plors que la mala sort ens va causar. Tant de bo els teus sospis cridaren com a boges desesperats per amar sense control. Fins i tot quan tanques els ulls t'hi veig. T'has ficat tant endins. Recorda totes les vegades que vam jugar sense por, sense silencis dubtosos. Mira cap a l'horitzó dels teus ulls. Agafa els sentiments i dus-los sempre amb tu. Has d'acomiadar-te d'aquells que et van acompanyar. Has d'oblidar les vegades que el cor va deixar de bategar. No permetes que els teus ulls dolços com la mel es facin petits mullats per l'aigua salada. Deixa'm ser la tovalla que seca les teues mans recent rentades. Deixa'm ser el flash de les teues fotografies i cada punt dels teus escrits. Estalvia en plors el que invertissis en felicitat. Deixa que passe el temps. Deixa que passe lentament per a poder compartir-lo sense